Ens guies, on anem? On anem? On està casa teva, Francina? Molt bé. Continuem per la plaça Espanyola. Vaya boicot que m'han fet, entre les nens. Pero ¿de dónde sale? Yo me estoy volviendo loca, Hi ha uns músics que estan tocant. ¿Pero dónde está el tío? No ho sabem. Ya la veo, jolín, le ha costado, Ara. Molt reivindicativa, jo soc. Molt bonic el que has llegit. On va la Francina? On has anat, Francina? Hauríem d'anar cantant pel carrer. Va ràpid, la Francina? A l'Antònia li fa mal al peu, Francina. Anem a poc amb ella. Sí, acaba. Hola. De la playa. Aquí en la arena. Mi madre que se le fue o que es que sola entraba desde casa. De casa, per això ve